dues preguntes més. Sí, jo volia els dos. Conseller, quan vostè parla del pla aquest per jove, ha parlat de 8 entitats que formaran part d'aquest projecte. Quines són les entitats? Aquesta seria la primera. I la segona és, hi ha un estudi de Creu Roja que diu que hi ha una situació molt greu de les persones de 48 anys cap amunt, una situació molt greu. Es planteja el seu departament fer algun pla especial per a aquestes persones? I després per al conseller, ara, bueno, sí, quan parla vostè d'asfíxia econòmica, de quants milions estem parlant? I la segona, li vaig preguntar fa un mes i alguna cosa sobre el tema de la taula de contractació del concurs d'Aigua Estell Llobregat, si era que s'estaven esperant que passés les eleccions. Tenim alguna notícia de quan faran la reunió per al tema del concurs? Les dues primeres preguntes és les 8 empreses o entitats s'escolliran per convocatòria pública i per tant seran en aquest cas entitats o del tercer sector o empreses privades que són les que tindran l'encàrrec amb aquest 1,5 milió d'euros que d'alguna manera convocarem per fer l'acolliment, l'assignació de tutor, la recerca d'empreses, l'articulació dels convenis i sol·licitar i justificar les subvencions per les pràctiques. En aquest cas estem parlant del programa d'experiències professionalitzadores. Per tant, les 8 entitats seran escollides a través d'un procés de concurrència pública i seran les que ens faran aquest acompanyament i aquesta integració. I sí, tant és així que aquesta preocupació no només amb Càritas o amb Creu Roja, sinó el govern la té identificada, que ja vam anunciar fa escassament un mes que el govern havia encarregat al Servei d'Ocupació de Catalunya l'articulació i concreció d'un programa similar al de garantia juvenil, però adreçats a persones de més de 45 anys, que n'anomenem el programa Grans Actius i que molt probablement el mes de juny serà aprovat amb una dotació pressupostària mínima de moment de sortida d'uns 50 milions d'euros per aquest any.